Viladecans commemora el Dia de l'Orgull LGBTI, penjant de diversos edificis municipals, la bandera de l'Arc de Sant Martí, a més de repartir 1.500 polseres com aquestes entre la ciutadania. A Viladecans ens sumem a aquesta commemoració del Dia de l'Orgull LGTBI i creiem que, bueno, que és el nostre granet de sorra per poder visibilitzar la diversitat d'orientacions i identitats sexuals i també doncs, per, per posar, per reivindicar i per, per dir que estem en contra de qualsevol tipus de, de manifestació contra els drets civils. I a més a més, doncs, també al ple de, de l'Ajuntament d'aquest dijous doncs, eh, presentarem i aprovarem una declaració institucional. La celebració també inclou el documental Pride, que dijous a les 10 de la nit al Parc de la Marina obrirà el cicle de cinema a la fresca de la ciutat.